L'Ajuntament d'Ulldecona ha presentat el cartell anunciador de les festes majors que començaran el proper 22 d'agost i ha donat les gràcies a l'autor, Josep Bericat, que aprofitant les vacances a Ulldecona ha dedicat un temps a fer este regal en forma de portada festiva. L'alcaldessa, Núria Ventura, ha explicat que Josep Bericat va néixer a Ulldecona i va llicenciar-se en Filosofia i Belles Arts a la Universitat de Barcelona. Encara que fa anys que resideix a San Francisco, als Estats Units, no perd els lligams amb el poble, del qual n'és tot un autèntic ambaixador. A nivell artístic, les seues obres han estat exposades a molts pobles de Catalunya i Espanya, tant a nivell individual com col·lectiu, a Valls, Tarragona, Barcelona, Madrid i, com no, a Ulldecona, on destaca la participació en una mostra a les quinquenals del 94 amb altres artistes falduts sota el títol Amics Artistes d'Ulldecona, que va ser tot un referent comarcal. I a l'altra banda del mar també s'ha vist a Los Ángeles, a Miami, a San José, a Pasadena i altres ciutats importants dels Estats Units. Volem agrair en primer lloc a Josep Bericat que enguany ens ha fet el cartell de les festes majors d'Ulldecona que comencen el dia 22 d'agost, un cartell que reflexa, entenem bé, el que són les festes del nostre poble, donant rellevància a dos dels actes que evidentment la tenen i configuren el programa de les nostres festes, no només els bous, sinó sobretot també el ball de mantons, que el dilluns és un dels actes principals, un dels actes centrals de les nostres festes i que també volem potenciar al llarg dels propers anys. Volem agrair-li que en aquest breu període de temps i aprofitant les seues vacances al poble hagi dedicat un temps a treballar i a entregar-nos este, a fer-nos este regal en forma de cartell. Ell és nascut a Ulldecona, el coneixereu tots, és llicenciat en Filosofia per la Universitat de Barcelona i en Belles Arts també per la Universitat de Barcelona i és resident a San Francisco, tot i que continua mantenint el vincle amb el seu poble, amb Ulldecona, i el podem veure quasi bé tots els estius, passejant i disfrutant de les vacances aquí. Ha exposat arreu de Catalunya, arreu d'Espanya, tant en mostres individuals com col·lectives, a Valls, a Tarragona, a Barcelona, a Madrid. També a Ulldecona va participar en una mostra que va ser molt important, les festes quinquenals de l'any 94, que es diu Amics Artistes d'Ulldecona, una mostra que a nivell cultural va ser un referent arreu de les nostres comarques i evidentment també les seues obres s'han pogut veure arreu dels Estats Units on resideix, sigui a San Francisco, sigui a San José, a Los Ángeles, a Miami, a Pasadena i a altres ciutats importants dels Estats Units. Per tant, en nom del govern, en nom de l'Ajuntament i en nom també del poble d'Ulldecona, moltes gràcies pel teu regal, per la teua feina. Sabem que moltes vegades fas també d'ambaixador del nostre poble i també volem agrair-te esta tasca avui públicament. Per això, d'una manera humil, d'una manera molt senzilla, ho farem entregant-te uns llibres del nostre poble, de la història, de la música, de diferents aspectes i també un dels nostres tresors més preuats, com és l'oli d'oliveres mil·lenàries. El cartell, diu l'alcaldessa Núria Ventura, reflecteix molt bé el que són les festes. Ha donat rellevància a dos puntals del programa, els bous i el ball de mantons. Així ho diu el mateix artista. El pòster, d'alguna manera, representa el que és l'esperit de les festes i d'alguna manera també representa la meva filosofia de la vida i alguns dels símbols o de les formes que jo utilitzo, que és el bou, perquè d'alguna manera representa l'energia, la força, tot allò que surt de la terra. I la rosa d'alguna manera també em representa bastant perquè utilitzo moltes vegades la rosa com un laberint, una mica com una espècie de metàfora de la vida. Per tant, les dues coses doncs, penso que em representen a mi i alhora representen al poble. En nom del govern local i de tot el poble d'Ulldecona, Núria Ventura li ha donat les gràcies pel regal i la faena feta i li ha fet entrega d'un lot de llibres i també una botella d'oli. Són del més variat que un sobre l'Ulldecona setcentista i també altres que hem anat editant darrerament des de l'Ajuntament. Núria Ventura ha completat la compareixença donant a conèixer alguns dels actes més rellevants d'aquestes festes que començaran en breu a Ulldecona. A partir de la propera setmana, a finals, principis de la següent, intentarem ja repartir el programa, repartir el cartell per a que tothom tingui també les activitats a fer d'un programa de festes que ja vam aprovar fa
unes setmanes al ple municipal i del qual destaquem avui el cartell, però també vam destacar en el seu moment l'elecció de la pregonera de les festes en la figura de Pilar Gutiérrez, llevadora al llarg dels últims 32 anys del nostre poble, per tant creiem que una persona que es mereixia aquest reconeixement, i també anunciar que l'exposició de les festes majors anirà a càrrec d'un altre pintor, en este cas de fora, però resident a Ulldecona des de fa molts anys, Javier Bernal, que és llicenciat també per l'Escola Superior d'Art i Oficis La Llotja com a il·lustrador i també en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona. Ha fet tres mostres al nostre poble, però aquesta és individual i per tant creiem que serà bonic poder veure les seues obres al nostre poble i recordar que les festes comencen el dia 22, desitjar que tothom disfrute de les activitats, dels actes programats. Agrair a tota la gent, no només a les entitats i associacions, sinó també a totes les persones que de manera individual ens ajudaran a coordinar i a organitzar i a fer que la resta de població pugui disfrutar dels dies de festa major, i desitjar a tothom que tinguin unes bones festes.